Ens hem aplegat aquest cap tard per pregar per totes aquelles persones de la nostra hospitalitat, la Mare de Déu de Lourdes, que han mort durant aquest temps de pandèmia. També per tots els seus familiars i per tots els que els estimaven. La pregària pels difunts ens fa créixer l'esperança de retrobar-nos a la casa de Déu, el nostre Pare, que sempre ens acull. Allà també ens acollirà la Mare de Déu, que sempre ens espera a Lourdes i vetlla constantment per tots els seus fills. Que ella intercedeixi i pregui per nosaltres. Per això ara demanem a Déu la conversió del cor, que és font de reconciliació i comunió amb ell i amb els germans. unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles.
Lectura del primer llibre dels Reis. En aquell temps, Elies caminava un dia pel desert, s'assegué a l'ombra d'una ginestera i demanava mort, pregant així: Ja n'hi ha prou, Senyor, preneu-me la vida. No he de ser més afortunat que els meus pares, que també han mort. Després, s'aixegué sota aquesta ginestera i s'adormí. Mentre dormia, un àngel el tocà i li digué: Aixeca't i menja. Llavors, veia al seu capçal un pa cuit sobre pedres i un càntir d'aigua. Menjà i begué i s'adormia altra vegada. L'àngel del Senyor el tornà a tocar i li digué: Aixeca't i menja, que tens molt camí de fer. Ell s'aixecà, menjà i begué, i amb la força d'aquell aliment caminà 40 dies i 40 nits, fins que arribà a Horeb, la muntanya de Déu. Paraula de Déu. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians d'Efes. Germans, no entristiu l'Esperit Sant en què Déu us ha marcat per reconèixer que us hauria de la redempció final. Lluny de vosaltres tot mal humor, mal geni, crits, injúries i qualsevol mena de dolenteria. Sigueu bondadosos i compassius els uns amb els altres i perdoneu-vos, tal com Déu us ha perdonat en Crist. Sou fills estimats de Déu, imiteu el vostre Pare, viviu estimant com el Crist us estimà. Ell s'entregà per vosaltres, oferint-se a Déu com una víctima d'olor agradable. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres.
preguntaven. Aquest no és Jesús, el fill de Josep. Nosaltres coneixem el seu pare i la seva mare, i ara diu que ha baixat del cel. Jesús ens deia: no murmureu entre vosaltres. Ningú no pot venir a mi si no l'atreu el Pare que m'ha enviat. I els que venen a mi, jo els ressuscitaré al darrer dia. Diu el llibre dels profetes que tots seran instruïts per Déu. Tots els que han sentit l'ensenyament del Pare i l'han après, venen a mi. No vull dir que algú hagi vist mai el Pare. Només l'ha vist el qui ve de Déu. Aquest sí que ha vist el Pare. Us ho dic amb tota veritat. Els que creuen tenen vida eterna. Jo sóc el pa que dóna la vida. Els vostres pares, tot i haver menjat el mannà en el desert, moriren. Però el pa que jo parlo és aquell que baixa del cel, perquè no mori ningú dels qui en mengen. Jo sóc el pa viu baixat del cel. Qui menja aquest pa viurà per sempre. Més encara, el pa que jo donaré és la meva carn, perquè doni vida al món. Paraula del Senyor. Molt estimats, mossèn Joan, rector de la Basílica i conseller de l'Hospitalitat, mossèn Joan Diacre, els que formeu la Junta, els que teniu la responsabilitat de l'Hospitalitat, una salutació molt cordial a tots vosaltres també que participeu de l'Eucaristia, tant els que formeu l'Hospitalitat com els que, com cada dissabte, participeu normalment de l'Eucaristia aquí a la Basílica de Sant Felip. Fa 2 anys que no hem pogut peregrinar al santuari de la Mare de Déu de Lourdes. Quan vaig per visita pastoral o per celebrar en diverses parròquies, sempre trobo persones que em diuen: aquest any tampoc, senyor bisbe. Dic: no, aquest any tampoc. Però, certament, encara que no hagi pogut físicament anar d'alguna manera al santuari de Lourdes, també la Junta, els responsables, heu preparat per aquests dies tota una colla a través d'internet, tot un seguit també de records, de pregàries, perquè d'alguna manera també ens sentíssim espiritualment germanats, encara que no sigui físicament al santuari, però també una certa peregrinació virtual, certament, però també de l'esperit. La Junta heu volgut celebrar aquesta Eucaristia, penso per diversos motius, perquè la presència i els sons de Jesucrist ens ajudin a mantenir el compromís amb els malalts, a no deferir, per tant, també a mantenir l'esperit de l'hospitalitat. Sempre es manté especialment per la peregrinació i també pels altres actes, però en aquests 2 anys ens convé també que el Senyor ens ajudi a mantenir l'esperit. També a pregar per tots aquells que durant la pandèmia han peregrinat definitivament no al santuari de Lourdes, sinó a la casa del Pare, per trobar-se ja cara a cara amb la Mare, per trobar-se amb el germà gran, amb Jesucrist i amb la Mare. I també per recordar i pregar pels que han sofert les conseqüències de la malaltia i també pels familiars. Molt de sofriment s'han viscut aquests 2 anys per part també dels que d'alguna manera han contret la malaltia, però també de tants familiars que alguns no han pogut fer ni el nom per la situació d'aquell moment de confinament i de mesures sanitàries. Per tant, totes aquestes intencions les portem avui aquí, a l'Eucaristia. Hem escoltat les lectures
I ara se'ns imposa una missió, una feina, actualitzar-les, acollir-les a la situació que cadascú de nosaltres viu. Per tant, la pregunta és: quina és la paraula que avui Déu m'adreça a mi? Quina és la paraula que Déu avui ens adreça a tots nosaltres, com a Església, com a hospitalitat? El meu comentari voldria senzillament ajudar que cadascú féssiu el vostre comentari personal. Hem escoltat a la primera lectura un fragment del Llibre dels Reis que ens parlava del cansament del profeta Elies i de com Déu l'ajuda perquè continuï el seu camí. A la segona lectura, Sant Pau ens ha exhortat a viure imitant Déu Pare i estimar com el Crist ens estima. I a l'Evangeli hem escoltat un nou fragment d'aquest discurs que s'anomena del Pa de Vida, que ens pot ajudar a conèixer i a morir amb més profunditat a Jesús. El cansament d'Elies i el nostre cansament. Hem escoltat, certament, que Elies està cansat i es queixa, però hem escoltat també la resposta de Déu, que per la seva paraula, aigua i pa, li refà les forces. Aixeca i camina, que tens molt de camí a fer. L'experiència d'Elies és sovint també de cadascú de nosaltres. Sovint potser diem i amb raó: ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. Cansats, perquè viure fiança de Jesús i amb els seus criteris no és fàcil i requereix esforç i sacrifici. Cansats, perquè estimar i servir esgota. Cansats, perquè certament que l'experiència de la pandèmia, amb tot el que ha significat, porta un cansament espiritual, psicològic. Cansats, perquè exercim les nostres responsabilitats, actuem, ens movem, treballem, però a vegades sembla que la vida sigui gastada inútilment. Cansats també per les nostres incoherències i pecats. Perquè cansats, perquè no acabem de veure que nosaltres, també els joves, tots plegats siguem millors, més generosos, més honestos, més responsables, i bé que ens hi esforcem. Cansats potser per la duresa de la vida, i també li diem com Elies: ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. I més, quantes vegades ho hem dit durant aquest temps d'experiència de pandèmia. La resposta, l'Evangeli. Jesús se'ns ofereix com a pa del cel per donar vida. Pa baixat del cel per donar vida. Hem escoltat dels seus llavis: jo sóc el pa viu baixat del cel. Qui menja aquest pa viurà per sempre. Els que creuen tenen vida per sempre. Heus aquí el fonament de la nostra pregària sempre pels difunts del nostre cor. Els que creuen tenen vida. És a dir, quan preguem pels difunts, en definitiva, pensem que fem aquest traspàs de vida, passant per la mort certament, però a vida, i a vida en majúscula. Bé, els jueus no s'acaben de creure, murmuren: per què no entenen que aquell home conegut baixi del cel i vingui de Déu? És a dir, la dificultat sempre està en descobrir la presència de Déu en el tarannà humà de Jesús i avui en el tarannà humà de l'Església. I quan dic de l'Església, penso en tots els que formem l'Església i en totes les associacions de l'Església. I què significa tenir vida per sempre? Certament esperar i creure en la plenitud de vida en Déu, però també viure amb qualitat i amb la qualitat proposada per Jesús. Ell ens ofereix d'assimilar-nos amb la seva pròpia vida, que és l'única plenitud i sentit. De quina manera? Tot menjant el pa que és la seva carn, ell mateix. I aquesta vida es va configurant a semblança de Jesús. Ens fa experimentar la filiació divina, ens
i ens sosté en els moments de creu i de fracassos. I sou fills estimats de Déu, imiteu el vostre pare Sant Pau. La segona lectura s'ha atrevit a concretar algunes actituds que ens fan imitadors de Déu, el Pare. No tingueu mal humor, mal geni, crits, no us injurieu, no sigueu dolents, i en positiu, sigueu bondadosos i compassius els uns amb els altres i perdoneu-vos tal com Déu us ha perdonat. L'hospitalitat. Hem volgut exercir sempre i heu volgut exercir, continuarem exercint, en definitiva, la misericòrdia. El cor amb aquells que també ens sofreixen i pateixen. Volem ser compassius també els uns amb els altres. Però precisament per això ens cal menjar el pa de vida. Perquè aquesta és la manera de viure que Jesús fa possible. Aixeca't i menja, que tens molt de camí a fer. Aquestes paraules són adreçades també avui per cadascú de nosaltres i per tota l'hospitalitat. Aixeca't i menja, que tens molt camí a fer. Ara ho celebrem i ho vivim en l'Eucaristia perquè mengem el pa de la vida, que és Jesús, i perquè encara tenim molt de camí a fer. Que així sigui. Units, tots els germans de l'Església que reuneixen també aquest diumenge amb nosaltres, professem la fe. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, a qui sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscitar el tercer dia d'entre els morts, se'n pujar al cel, seu a la dreta de Déu, Pare Totpoderós, i venia de Maria jurament els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn i la vida perdurable. Amén. Estimats germans i germanes, preguem al Pare de tota misericòrdia i de tot consol, perquè escoltant les súpliques dels seus fills concedeix la vida eterna als que han mort en Crist. Respondrem, us ho demanem, Senyor. Que l'Església visqui la convicció que res, ni el món present ni el futur, ni la vida ni la mort, no ens pot separar de l'amor de Déu que en Crist ha manifestat com ens estima. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Pels nostres germans difunts, víctimes del Covid, i per tots els que han sortit d'aquest món, perquè Déu els admeti a fruir de la plenitud de la vida en la resurrecció. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Per tots els difunts que moren sense gairebé companyia, perquè per sempre els aculli l'amor incondicional del Pare, preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Pels professionals que han dedicat esforçadament als afectats per la pandèmia, pel personal mèdic i sanitari, pels cuidadors i pels que han entregat a les residències d'ancians, que el compliment del seu servei vegin en el malalt el rostre del Crist sofrent. Preguem. Us ho demanem, Senyor. Pels malalts contagiats pel coronavirus, perquè no perdin l'esperança en la seva guarició i del retorn feliç a la seva llar. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Per tots els que estem patint a causa del coronavirus, perquè el Senyor ens alliberi d'aquesta epidèmia que ens està colpejant la nostra societat i així puguem tornar a les nostres ocupacions habituals. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. O Crist, vos sou el principi i la fi, la vida dels qui viuen i el repòs dels que moren. Compediu-vos del dolor del món a causa d'aquesta pandèmia que ens ha colpejat. Concediu la vida eterna als que han mort i consoleu els qui els han estimat. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles,
ofrena tindrà lloc ara aquesta ofrena del CIS i mentrestant escoltarem també els difunts, els noms de tots els qui podem recordar avui especialment en la pregària. Aquesta llista que tenim aquí ens l'han fet arribar la majoria de delegacions. N'hi ha alguna que no la tenim, suposem que és que no hi ha hagut cap difunt i si n'hi ha hagut potser no ho saben. De totes maneres, preguem per tots ells. Delegació d'Arenys de Mar. Joan Torrentó, Lourdes Majón, Maria Bofill. Delegació d'Arenys de Munt, Guillem Monts. Delegació de Banyoles, Pere Teixidor, Margarita Almatell, Concepció Massaguer, Joaquim Camós, Núria Garabolosa, Concepció Boc, mossèn Josep Maria Amic, Elòdia González, Teresa Pedrés, Maria Grau, mossèn Ramon Oller, Maria Capellera, Pilar Carles, Pere Claperols, Pepita Ros, Maria Rosa Viader, Dolors Almeric, Àngels Just Cafresa, Amàlia Torres. Delegació de la Bisbal d'Empordà, Roser Figueres i Domingo Ventura. Delegació de Blanes, Roque Mariscal i Maria Teresa Guerrero. Delegació de Llagostera, Benedicta Gómez. Delegació de Calella, Juan Pedro Martínez, Montserrat Pasqual, Isabel Vives, Tomàs Aragón, Francesc Vives. Delegació de Canet de Mar, Isabel Rosa. Delegació de Cassà de la Selva, Enric Masferrer. Delegació de l'Escala, Antonio Buzón i Manolita Pagès. Delegació de Figueres, Jacinta Ripoll, Maria Teresa Casals, Juan Antonio García, Pilar Expósito, Maria Clotes, Núria Planes. Delegació de Girona Sau, Rosa Vila, Carme Molera, Maria Rosa Foraster, Teresa Espinosa, Roser Castells, José Luis Marxín, mossèn Josep Maria Fàbrega, Julià Marató, Irene Gatxanover, Quimeta Moret, Sor Clara Villoslada, Antònia Grimal, Maria Panyella, Josep Oliveres. Delegació de Malgrat de Mar, Cleis Herbe. Delegació d'Olot, Celestí Puigmitjà, Lluïsa Feixes, Fina Vallbona, Carme Dorca, Palmira Collell, Elvira Puigvert, mossèn Ramon Tremoleda, Silvestre Oliveres. Delegació de Borbó, Tere Luis, Roser Espadaler, Manuel Ortiz. Delegació de Sarrià de Ter, Assumpció Vinyals. Delegació de Sant Gregori, Roser Pont, Joan Serinyà, Ricard Soler, Mercè Serra. Delegació de Santa Coloma de Farners, Maria Bosch, Victòria Matamala. Delegació de Torroella de Montgrí, mossèn Josep Pou i Gràcia Alemany. Que descansin a la pau del Senyor. I tots els que no estan a la llista, que també els tindrem presents i preguem per ells.
Acolliu favorablement els dons de la vostra església, ja que sou vos qui ens heu permès oferir-vos-els i vos mateix els transformeu en el sagrament de la nostra salvació. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. Que realment just i necessari que us donem gràcies. Pare Sant, font de la veritat i de la vida, perquè avui diumenge ens heu convocat a la vostra casa. Avui la vostra família, reunida per escoltar la vostra paraula i participar d'un mateix part, celebra el memorial del Senyor ressuscitat, mentre espera el diumenge sense costa, quan la humanitat sencera entrarà al vostre repòs. Llavors veurem la llum de la vostra mirada i cantarem per sempre la vostra misericòrdia. Per això, amb aquesta esperança, ens unim als estols dels àngels i dels sants i cantem l'himne a la vostra glòria, tot dient. Vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, que heu reusat de lloances tot l'univers creat, perquè amb el vostre Fill Jesucrist, nostre Senyor, i amb el poder de l'Esperit Sant, doneu vida a totes les coses i les santifiqueu, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti el vostre nom una ocupació pura. Per això us supliquem, el Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que hem presentat per ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre Fill, Jesucrist nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix, el vespre que el va trair, prengué el pa i donant-nos gràcies i agraint-nos el partí i el donar als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calç i donant-nos gràcies i agraint-nos el passar als seus deixebles tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calç de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre Fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperem el seu retorn, us oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra església, reconeixem-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos dels que rebem el cos i la sang del vostre Fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits. Amb
En primer lloc, amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols, amb Sant Narcís i Sant Feliu i els altres màrtirs, i amb tots els sants, que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació doni a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu amb la fe i amb la caritat la vostra Església, que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Francesc i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu donat. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència en el dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món. Recordeu de tots els vostres fills, dels quals avui fem memòria, que heu cridat d'aquell món a vos. Us preguem que així com des del baptisme han compartit la mort de Jesucrist, comparteixin plenament la seva resurrecció, aquell dia que Crist, ressuscitant els morts, transformarà el nostre pobre cos per fer-lo semblant al seu cos gloriós. Recordeu-vos també dels altres germans nostres difunts i de tots els que han sortit d'aquest món amb la vostra amistat. Admeteu-vos al vostre regne. Allà esperem retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, quan vos eixugareu totes les llàgrimes dels nostres ulls i nosaltres, contemplant-vos tal com sou, ó Déu nostre, serem semblants a vos per sempre més i us lloarem eternament per prisa nostra pel qual vos concediu al món tots els béns. Renovem la confiança en Déu Pare i demanem-li tot allò que més necessitem. Amb la pregària de Jesús, que també és la nostra, ho sempre. Pare nostre que esteu al cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci's la vostra voluntat, així a la terra com es fa al cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos avui el dia d'avui i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres culpes. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, però ens lliureu-nos del mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau els nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació mentre esperem el compliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre, Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església i doneu-li
Preguem. Per la comunió amb els vostres sagraments, Senyor, salveu-nos i confirmeu-nos en la llum de la vostra veritat. Per Crist, Senyor nostre, acabem l'explicació i demano a Déu la seva benedicció. Aquesta benedicció que després de menjar el pa de la vida, el mateix cos de Jesús, ens ha d'enfortir, com també hem escoltat la resposta de Déu al pensament d'Elies. El Senyor sigui amb vosaltres. Inclineu-vos a la Que Déu, que és font de tota gràcia, i que en Crist us ha cridat per la seva glòria eterna, refaci les vostres forces i us deixi ferms i ben fonamentats. Amén. I que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Orem per